Doncs aquest centenari del club arriba sobretot amb molta il·lusió. Arribem amb un estat de salut important. El primer equip a primera catalana consolidats, és la quarta temporada que estem a primera catalana, i sobretot el futbol base que està en les millors categories quasi bé de Catalunya, no? Tenim l'Alaví i el Benjamí a preferent, la màxima categoria, i l'infantil i el cadet també a preferent, els dos infantils i els dos cadets, i també tenim el juvenil a Lliga Nacional. Per tant, som el club referent en aquests moments el que és a la comarca del Vallès Oriental. La Federació Catalana de Futbol entenem que sempre hem d'estar al costat dels nostres clubs. Un centenari crec que és un motiu suficientment important per estar amb ells. Portem la nostra selecció, la selecció UEFA nostra amateur, que crec que és en aquest moment l'estrella de la nostra federació, i molt contents d'estar aquí molt Mollet, i esperem que sigui un gran èxit aquest centenari i que tinguin tots els èxits que tenen tingut fins ara, i evidentment un club com el Mollet, que té tots els seus clubs del futbol base de les categories màximes, crec que la Federació Catalana té que estar al seu costat. La feina de la Federació Catalana de Vallès Oriental la valorem positivament. No ens han posat cap pal a la roda en cap moment, al contrari, ens han intentat ajudar, i per això estem satisfets amb la Federació Catalana. Evidentment, tots els canvis que s'han produït aquest any han dificultat una mica la tasca administrativa, però nosaltres estem contents i crec que els superarem sense massa problema. Serà una pedra de toc important, ja que el primer equip del Mollet està a primera catalana, i esperar que sigui un bon partit i que la nostra selecció es posi a to per intentar lograr ser campions d'Europa amateurs com ja ho hem sigut. Un partit de preparació important. Si guanyem, perfecte. Si empatem, millor. I si no guanyem, escolta, això ha de ser una festa. És l'inici del centenari, perquè després hi haurà una exposició del centenari, hi haurà un llibre del centenari, hi haurà un debat sobre el centenari. Vull dir, avui només comencem.
principio he visto un equipo más equipo, o sea, todo lo que engloba la palabra en el Mollet, y esto bueno se debe a que hoy la verdad es que hemos incorporado demasiados jugadores nuevos de una vez, pero también el tiempo para nosotros es contrarreloj y nos hacía falta meter en la rueda más futbolistas, porque de aquí a que salga la lista definitiva pueden pasar cosas y hemos de tener previsión de estas posibles bajas o de cualquier bajas de forma, etcétera. Luego el partido, bueno, ha estado entretenido muchas fases del encuentro. En el primer tiempo, pues quizás ha estado más disputado. Y luego, pues yo he notado en el segundo tiempo, en lo que es la selección, algunos desajustes más de desconjunción que de otra cosa. Doncs bueno, una primera part en què la selecció catalana ha apretat molt, sí que ens hem posat per davant, però bueno, ens ha posat bastants problemes. Pol, porter, ha estat molt bé, un penal que ha parat, que jo crec que ha sigut injust, però sí que, bueno, el típic, no es parla per als àrbits, però ha hagut penal i expulsió, les costellades al final doncs es queden amb una groga, però bueno, content, amb l'actitud de l'equip era important, un equip de superior categoria, feien el centenari. Jo crec que sobretot hem competit fins al final i bueno, al final hem perdut per penals, però jo crec que ha hagut una bona imatge de l'equip.